La paraula ull ve del llatí oclu i es refereix bàsicament a l'òrgan de la visió que rep imatges de l'exterior i les transmet al cervell a través del nervi òptic. Des de Treu la Llengua demanem disculpes ara mateix per qualsevol imatge que hagi pogut causar danys neuronals irreparables. Les persones majors solen tindre bon ull. Són molt perspicaces. Xiqueta, això t'ha costat un ull de la cara. No estaràs enamorada. Lleva't la vena dels ulls i treu la iaia de festa. La vida passa en un tancar i obrir d'ulls. En el món de la construcció, és l'obertura circular de la part superior d'una cúpula. Déu, eres tu? Ai, no em negareu que aquesta caiguda d'ulls és, com a mínim, celestial. També és un forat. El de l'agulla, el del formatge, el del pany i, com no, el forat del...